Són les 6 del matí i una maleta i se n'anem. Que on estem ara? Ara estem en l'aeroport de París, que és una puta passada, i vos vaig ensenyar tot el que n'hi ha, encara que em sembla un poc ridícul per parlar soles. Ahí està el típic restaurant i les típiques tendetes d'agafar i dir, hòstia, això és un aeroport normal, una sala de jocs per als enanos, tens el puto FIFA per a jugar a la Play, és una passada. O sea que ara veurem si se fem una partida o què. O sea que, bueno, anem a Nova York i farem un teletransport i ja ens tornarem a veure New York. Have a very pleasant day, and we hope you continue to enjoy your holiday season. Thank you. Hala, holiday season, perfecte. Hala, ja hem arribat. Encara que jo ja he vist la casa, anem a fer com si no l'haguera vist i la presentem ara aquí en directe per a tots vosaltres. O sea que anem cap allà. Això és només entrar una cuineta, molt apanyadeta, en els seus fogons de gas, molt bé, no són de vitroceràmica, que és un cagalló. Vistes molt boniques, hasta ahí baix, que no sé què leche se veurà. Un senyor, mirant totes les instruccions. Un quadre d'una cosa bonica, una senyora desempaquetant maletes. Així tenim un ordenador així molt ben apanyadet, tal, su wifi, sus cosas, una GoPro, una caixa d'una GoPro, acabo de veure. Bueno, pues una caixa d'una GoPro com esta. Després així tenim un sofà rotllo aixina Simpson, estirat. Més finestres i més tal. Una tele. Què tele, nena? Què tele? Una tele. Un arbre de Nadal un poc cutre. Típic bany de aigua blava, que això és una passada. Hola! I la dutxa, que no l'he vist encara. Que la dutxa serà, pues una dutxa normal. Una dutxa normal. Una habitació, en una bici aixina, una ràdio antigua, una bona tele també, unes vistes també acojonantes cap allà i una guitarrica i més coses. Esta aixina, que és un poco más retro, que va ser l'habitació de meus pares. I ara tornem a passar per el saló per a veure la meva habitació, que no sé on està la llum. No sé on està la llum, vaig a buscar-la. Bueno, pareix que sí, hi ha una làmpara. Llum. Ara, pues esta és una bici molt més moderna. Get Excited and Makes Things Happen, molt inspirador, un mamut. I així, pues, una altra finestreta guai, molts llibres aixina mal, War to the Truth, no sé què, pim-pam, i ja està. I esta és tota la casa, o sea que hasta anem a disfrutar-la aixina uns minutets o unes horetes i després anirem a pegar una volta que ensenyaré. Espera, chaval. Pim, patapim, pam, pum, chimpún. Chimpún. Nueva York en el estado puro. Esta és una terrassa que està en el pis 26, crec, que ahí baix se veuen tots els carrers i tinc una por cada que faig això que se cau la càmera. I bueno, estos són tots els edificis que després alguns se poden visitar, altres no. Un se pot pujar hasta allà dalt, hi ha una església. I bueno, així pues mil plantetes, que ara és de nit que no se veu molt bé, però
com això podem pujar quan ens doni la gana tots els dies, doncs pujarem i ho veurem millor un altre dia. O sigui que de puta. Oh, mireu que bonic, que navideño. Oh. Merry Christmas, nigga, to all of my fans. Merry Christmas, nigga, holiday plans. Merry Christmas. Bueno, un dia molt llarg, una gorra nova que m'he trobat en l'apartament i que estic molt espès i molt cansat, o sigui que ja parlem demà, que duc més de 20 hores despert. Hala, bona nit. Beep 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 beep.